asseguda aquí darrere, la mare et durà a fer un vol en bicicleta. Ja veuràs que divertit, Cleta. Apa, quina sort que tens. Teo, amb aquest casc em sento com un ciclista gran de debò. A tu no et passa el mateix? Sí, però te l'has de posar bé i t'has d'acordar la Sibella. Ostres, el portava al revés. No me n'havia adonat. Què, ja esteu preparats? Sí! Vinga, anirem fins al parc i ens prendrem un bon gelat. Som-hi? Anem! Teo, espera! Ei! Que t'has fet mal, nano? No, estic bé. Gràcies, molt amable, i li demano disculpes. No sé amoïner. Teo, no has d'anar mai en bicicleta per la vorera, ni tampoc córrer tant, perquè podries provocar un accident molt greu. Així hem de passar pel carrer? No, això és més perillós, ens podria atropellar un cotxe. Hem d'anar sempre pel carril especial que hi ha per bicicletes, entesos? Sí, mare. Perdona'm. I al carrer no et separis de mi, sisplau. O sigui que anirem tots junts pel carril bici sense córrer gaire. Ei, que t'ho passes bé, Cleta. D'aquí a ben poc, quan la Cleta sigui més gran, començarà a anar amb tricicle, oi, mare? Sí, esclar, com vas fer tu, també. T'encantarà, filla, t'ho passaràs molt bé. Oh, no! Mireu quants cotxes! Com travessarem ara? Veus el semàfor, fill? Ara està vermell per les bicicletes, per això ens hem aturat. Mireu, ara ja s'ha posat verd. Això vol dir que podem travessar. Anem! Visca! Els cotxes s'han aturat per deixar-nos passar. I podem travessar segurs, oi? Sí, Pau, esclar, perquè ja som ciclistes grans, oi, mare? Avancem-los, mare! Sí, va, avancem-los! Per què? Si no tenim pas cap pressa. Va, Pau, ara no passa ningú, pedaleja fort. Sí, jo vull anar al davant. Vinga! Hola, mare! Hola, Cleta! Però què caram esteu fent? Que no us he dit que no havíeu d'anar? Vigileu! Però què fan? Per què van en sentit contrari, aquests? No, ells van bé. Éreu tu i en Pau els que anàveu al revés. Heu ocupat el carril que va en sentit contrari. Ho veieu? Ostres, no ens n'havíem adonat, ho sento. Ara seguiu-me. Va, Pau, en marxa. Jo no vull que m'atropellin. Heu d'anar amb compte, nois. El que acabeu de fer és molt perillós. Podríeu prendre mal. Tens raó, mare. Ara ens fixarem més bé en els senyals. Oi que sí, Pau? Sí, i en els semàfors. Visca, ja som al parc. Anem a comprar un gelat. D'acord, però primer hem d'anar a aparcar les bicicletes. Ara, Cuca, et baixaré del seient perquè també et puguis menjar un gelat. Et ve de gust? Mira, la parada dels gelats és allà. Anem-hi. Afanya't, mare. Me'n compraràs un de maduixa? I a mi un de xocolata, mare. Sí, però primer heu d'aparcar bé les bicicletes. No cal, mare. Aquí no fan nos a ningú. Això ho dius tu, però sí que en fan, perquè algú podria ensopegar, caure i fer-se mal. A més, ja us he dit que hi ha llocs especials on s'han de deixar les bicicletes. Molt bé, vinga, Pau. Mentre les aparquem, demana els gelats, eh? Vols tastar el meu, Cleta, oi que és bo? T'agrada la maduixa, oi que sí? Cleta, te l'has de menjar i no empastifar-te. Quan estiguem farem una cursa amb les bicicletes, d'acord? Sí. Mare... Sí, Teo, us portaré a un lloc tranquil del parc on podreu fer cursa sense que hi hagi cap perill. Preparats? Llestos? Va! Vinga, Pau! A veure Intentaré atrapar-te, però ets més gran que jo, no s'hi val. Vinga, Pau, no cal que guanyis, mira de passar-t'ho bé. He guanyat! Sí, però a mi m'és igual. A mi també, però ens ho hem passat bé. Sí, però la pròxima vegada deixa'm guanyar a mi. Teo.
Al pròxim episodi, en Teo es dedica a la fotografia i descobreix que pot ser la mar de divertit, perquè no saps mai com sortiran les fotos fins que les han revelat. M'agradaria saber quantes fotos li sortiran bé a en Teo. La del gos jugant amb una pilota o la de la Sally bevent a la font? Si ho voleu saber, no us perdeu el pròxim episodi.